Espanya, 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 país contagiat, merder de mesures. Oh, Espanya, oh, Espanya, ningú sap què fa, són totes absurdes. A veure, nens, primera parada, hem arribat a Madrid, no? Què podem fer a Madrid? A veure, podeu anar a fer una copitxula, perquè aquí els bars estan oberts. I podeu anar a sopar a un restaurant fins a 6 persones. Ah, i si esteu al mando de la comunitat, escolta, podeu falsejar les dades d'infectats i ja està. I a les 11 com a molt a l'hotel, oi? No, no, Toni, aquí el toc de queda és fins a les 12. Vull dir que vinga, xatos, a disfrutar. No, no, escolta, una pena que hagin retingut el Toni a Madrid, no? Però clar, va entrar al barri dels pobres i la Ayuso ja no el va deixar sortir, no? Però bueno, és igual, tampoc no ens queia gaire bé. Vull dir que l'important és que ja som a Galícia. Així que vinga, recordeu que el toc de queda és a les 11, d'acord? Vinga, a consumir producte fresc i local. Vieires, percebes, cocaïna... A veure, tetes, una mica d'alegria, tu. D'acord que hem perdut la Montse, però és que a qui se li acut anar a comprar cocaïna amb un grup de 6 persones, quan a Galícia la reunió màxima permesa és de 5 persones. Vinga, va, passem-nos-ho bé, va, que ja som a Navarra. On aneu? Que Navarra té tancament perimetral, no s'hi pot entrar. L'haurem de mirar des d'aquí, des de l'autobús. Però si no es veu res. Bueno, tampoc et perds gran cosa, eh? Puc anar a fer un riu, almenys? Sí, home, sí, és clar, això sí que es pot. Bueno, doncs res, ahir vam perdre l'Antonio i ja està. No se li va ocórrer res més que anar a pixar a l'altre cantó de la carretera, que ja era Navarra, i escolta, clar, l'han tancat, i ara l'Audiència Nacional, tu, l'acusa de terrorisme i no sé quines merdes més, que només passen a Espanya, la veritat. En fi, alegria, tu, que ja estem a Sevilla. Ah, mira, estan permesos els casaments de fins a 30 persones. Bueno, us podríeu colar en una boda, no? Vinga, va, jarotear, tu. Collons, o sigui, ara pot ser. Què li ha passat ara a la Paquita? Que no veu anar a una boda? No en vam trobar cap. Ens van fer passar per núvies, però clar, com que Andalusia mana el trifatxito, pues no els hi va agradar gaire, no? Clar, no, no els hi va agradar, per descomptat. Escolta, bueno, no passa res. La qüestió és que ja hem tornat a casa, que som a Catalunya, no? Eh? El Parc del Montseny. Hosti, és collonot, eh? Bon dia. Saben que l'accés al parc natural està restringit? Merda. Acompanyi'm, si us plau. Incívic. Així que això és Espanya, eh? Doncs me la imaginava una mica més organitzadeta.